Almudena, bona nit. Com va la festa? Bé, la festa sí va a l'altura de l'èxit d'esta sèrie, és a dir, que no podria anar millor. Així, des de les 7 de la vesprada s'han reunit gran part dels actors, amb molts dels seguidors i han tingut el privilegi de veure en primícia el capítol número 100, el que es va emetre esta nit per Canal 9. Una reunió molt especial, perquè així hi havia molt que celebrar, veritat, Paco, o Ferri, com preferisques? Després de 100 capítols, a veure si no, jo crec que hem aconseguit, per part de tota la gent que ens seguís, que el dilluns no es parli de futbol, sinó que també de l'alqueria. Ha sigut meravellós la entrega de la gent. És massa. Quasi te deixem sense paraules. Moltes gràcies, Paco. De fet, és que és el que hi diu, perquè esta sèrie ha arribat al capítol número 100 amb tan bona salut gràcies a l'enorme fidelitat de seguidors com estos que estan avui així, també als quasi 500.000 que cada diumenge des de sa casa segueixen l'Alqueria Blanca. Seguidors que ara mateix estan alçant les seues copes per a brindar pels 100 capítols i, com no podria ser d'una altra forma en un aniversari, per a desitjar que l'Alqueria Blanca complisca molts capítols més. Puig, amb vora mig miler de fans. Rosa, tampoc s'ho va perdre. Hem vingut així a celebrar el capítol 100 de l'Alqueria Blanca, perquè m'ho dona moltíssima il·lusió que hàgiu vingut al Puig, principalment. A part que jo tots els diumenges us seguisc en casa. Com s'ha dit, més de 450 fans de l'Alqueria Blanca van celebrar els 100 capítols de la sèrie, i tot amb els seus actors favorits. Tere, i quin és el seu personatge preferit? Pues a mi m'agrada molt Dora. Trobo que ho fa molt bé. Sí. La teva companya, que ja també tenia A mi m'encanta molt el personatge de Ferri. M'encanta. Pues sí, perquè aquests personatges existeixen o han existit i ho fa molt bé. I com és aquest personatge que tu dius per a la gent? Pues una persona bruta de l'horta, de poble, i a la seva manera s'expressa bé, però s'expressa tan poquet, que és el que me fa gràcia a mi. Sí, ahí mateix, ahí. Què li pareix, don Joaquim? Molt templau, el meu home també és molt, Però és més guapo al natural? Ahí està molt bé també. Està molt bé. Molt bé. I molt senyor, Sí. I molt senyor, de veres, molt. Doncs Joaquim, a vostè què li pareix este acte que s'ha muntat així en el capítol? Em pareix una meravella i estem molt agraïts amb l'acollida de la gent, de veritat. Don Miquel, i per a quan se va buscar vostè una nòvia? No ho sé. Ja m'agradaria trobar-la. Però no em deixen. També ens trobarem el professor de pilota de Xavi. Sou de l'escola del Puig, estem en el Puig i jo venia a entrenar, quan tenia seqüències de pilota me venia a entrenar una miqueta la vesprada anterior i vas trobar-me a Pablo. Oye, Pablo, i Xavi com és, com a alumne? Home, no està mal. No està mal. Pareixen molt més majors de lo que són en realitat. Estan molt ben caracteritzats i es veu molt de l'època. I quin és el secret d'amor entre Dora i Rafael per arribar als 100 capítols? Sobretot és perquè Dora el vol molt. Com està enamorada les dones quan s'enamoren... I Rafael també. És bonica, clar. Oh, mira. Que bonic. Fa el dinar. Sí. I per fi arriba el moment, la preestrena del capítol 100. Mari Carmen, com va? Està ben interessant, no?, la sèrie. Què ha passat? Pues acaben de dir que la Anitín està embarazada. Entonces, pues claro, ahí ara és que la sèrie mos agrada moltíssim. Perquè, claro, a la nostra època mos recorda molt quan tenim nosaltres xicotets. I això d'estar embarassada en aquella època, això era un drama enorme. Era per la família com un dol. En acabar, gran ovació per a tots. ¡Visca l'Alqueria Blanca! Llegamos ahora pues con casi 500.000 espectadores de media todos los domingos. Esto es increíble. I al final, brindis pels pròxims 100 capítols.